I a la tercera divisió, avui migdia, Sant Rafael i Llocetense han empatat a un gol. I ahir, victòries dels dos primers classificats, Poblense i Formentera, que no afluixen al capdavant de la classificació. En 23 minuts, el líder, el Poblense, havia ofert tot un recital ofensiu davant del Ciutat d'Eivissa. El marcador lluïa un 4-0 favorable als dos Cartroia. Doblet d'Aitor Pons, que va trobar forat per fer mal per banda esquerra, i doblet de Biel Gili amb assistència d'Aitor Pons inclosa. Pareixia impossible que els eivissencs poguessin capgirar el marcador, però a punt estaren de donar l'ensurt a sa pobla. Al minut 33, Brian Triviño va fer el 4-1, i ja a la segona part, Samu Tomillero al 65 i Pablo de Dios de penal al 78 posaven el 4-3. Els dos equips acabaren amb 10 homes per l'expulsió de Tomillero pels pitiusos i Miquel Boades pel Poblense. A més, el tècnic del Ciutat d'Eivissa i el segon entrenador, Manuel Hernández i Ivon Begoña, també foren expulsats. Victòria patida pel Poblense i victòria també pel segon classificat, el Formentera. Després del festival de gols de sa pobla, els de Tito García San Juan s'imposaran per la mínima al Ferrioler, amb gol de Juan Antonio al minut 65. I ahir bona victòria del Binissalem a Mercadal per un gol a 3. 3 punts que deixen els de Tomeu Pons amb 26. S'avançà el Binissalem al minut 18 gràcies al gol en pròpia porta de Miquel. Raül Marquès empatà un quart d'hora més tard gràcies a un fort xut en camp esquerre. L'inici de la segona meitat deixà noquejat l'equip de Lluís Vidal amb aquest cop de cap de Jaume al 47. El 73 arribà la sentència amb un xut creuat de Toni Vallès que firmava i fermava la tercera victòria consecutiva del Binissalem fora de casa, mentre que el Mercadal fa 4 jornades que no guanya. Passa que quan guanyen 3 partits seguits els apaca un sopar. Jo deia, ostres, m'han tornat a guanyar un sopar. No fos cosa que aquest tio me faran, eh? Bueno, jo crec que avui m'ho ha faltat tot. Jo crec que avui no he tingut cap manera per poder guanyar el partit. El Binissalem està molt millor que nosaltres en tots els sentits. Tampoc no hi ha canvis de la cua de la classificació. Ahir el duel entre el penúltim classificat del Campos i el Coe, el Penya Ciutadella, va finalitzar amb 2-0 a favor dels mallorquins. Gol matiner als 2 minuts de Quico Diego, que repetiria també al minut 50. El Penya Ciutadella suma 9 derrotes en les darreres 9 jornades. També s'hi disputaren el Felanitx 0, Platges de Calvià 0, l'Esporles 2, Rotlet 3 i el Collera 3, Santa Catalina 1.